Sabem que el camp valencià és molt diferent del camp andalús i extremeny. Nosaltres som una terra de minifundis, de bancals, de conrear on fins i tot sembla impossible, de molt d'esforç, de no esperar res de ningú perquè ningú mai ens ha regalat res. Tot el que he rebut sempre ha sigut garrotades, maltracte i menyspreu. He sigut sempre el llaurador valencià, el camp valencià, la moneda de canvi. De tots els acords internacionals que ha firmat Espanya, bé siga en governs d'un color o en governs d'un altre. Així en aquesta càmera, ni a uns ni als altres, es va caure la cara de vergonya de ratificar fins a 2 vegades l'acord en Sud-àfrica letal per al camp valencià. Després, tots vostès van en pancartes queixant-se de la situació que vostès són directament responsables pel que voten. El camp valencià és un camp de xicotetes explotacions, fet a base de l'esforç de generacions que han fet viable un sector que el model del Partit Popular i del Partit Socialista s'ha dedicat a desmantellar. En lloc d'apostar per la sobirania alimentària, d'ajudar un sector reconegut a tota Europa per la qualitat i per la innovació, s'han dedicat a bombardejar-lo. La terra de conreu era per a vostès on calia fer els pelotazos urbanístics de les urbanitzacions de la bombolla urbanística. I sense voler comparar realitats tan diferents com pogués ser la valenciana i l'andalusa i l'extremenya, hem vist sempre com s'ha tractat a agricultors i treballadors dels camps agraris de primera i altres de segona, depenent del seu territori. Quins ajuts han tingut els treballadors i llauradors del camp valencià per part del govern d'Espanya tradicionalment? Cap. Quins ajuts han tingut els llauradors i treballadors del camp en Andalusia i Extremadura? Doncs ja ho veuen. En el text de la moció enumera la legislació que és específica per a aquestes 2 comunitats autònomes i per a la resta res de res. Ara presenten una moció que, com totes, no val per a res, una moció no val absolutament per a res, per a treure pit de nou d'aquesta política que moltes vegades es transforma en clientelista i injusta i de conrear un marc d'un vot captiu. Qui paguen aquestes ajudes d'aquestes lleis que estem avui parlant? Tots i totes els agricultors i agricultores i treballadors i treballadores agrícoles, també els d'altres territoris que mai reben cap tipus d'ajut. Estem dient que volem llevar aquests ajuts? No. El que volem és que els treballadors del camp valencià no siguin treballadors de segona. Per això demanem com a esmenes que mantenem vives, perquè entenem que la transaccional en cap moment s'ha dedicat el partit proponent en buscar l'acord amb nosaltres, l'hem signat per a que se pugui tramitar, però no incorpora les nostres peticions. Demanem millorar el sistema de protecció per desocupació i dels subsidis agraris de la renda agrària per a totes les persones treballadores en el camp. Totes visquen i treballen en la comunitat que siga. Afegim també modificar els reials decrets que sols ajuden a treballadors agrícoles de 2 comunitats autònomes per a atendre els problemes econòmics i socials que pateixen totes les persones que depenen de l'activitat agrària eventual independentment de la comunitat autònoma en la que es visca o es treballa. I també demanem com a esmena que mentre no se modifiqui la legislació actual, que sabem que va ser molt complicat, establir ajudes al sector agrari especialment castigat, com és el cas del valencià, per equiparar el nivell d'inversions, de subsidis i de tot tipus d'ajudes que han estat gaudint fins ara solament 2 comunitats autònomes i que posi fi i garantisca el dèficit que s'ha ocasionat cap al sector valencià, també afectat per problemes molt específics que després, en l'altre torn, me dedicaré a enumerar. Els collidors de taronja tenen, en el millor dels casos, com a molt mig any de treball, només. Això és temporalitat brutal. No es vindria també molt bé a aquests treballadors poder cobrar l'altre mig any? O les treballadores del magazín de taronges? Òbviament, també es vindria molt bé tindre ajudes que ara, en aquest moment, no tenen. Per tant, no estem parlant de llevar-li drets ni de llevar-li ajudes a cap persona treballadora del camp de 2 comunitats autònomes concretes, estem dient que en altres comunitats autònomes s'atenguen també els problemes laborals que té la gent que treballa en el camp. En aquest sentit, les nostres esmenes sabem que va tindre molt poc d'èxit perquè puguen prosperar, però encara així les anem a mantindre vives. Llegeix part d'un article publicat per la periodista Esther Fallos en el mitjà La Directa. Les plantilles de manipulació i embassament dels cítrics del País Valencià està format per unes 600.000 persones treballadores
el 85% com a mínim són dones. En la darrera campanya de recollida de cítrics, el País Valencià va continuar sent el primer productor en l'àmbit estatal, representant un 52,8% del conjunt. Ni les persones collidores ni les encaixadores que han de fer front a jornades de més de 12 hores diàries, cap d'elles tenen un conveni digne. Estem parlant d'una temporalitat laboral brutal, d'unes jornades inhumanes, d'un treball pesadíssim. Saben vostès el que és anar a collir taronges en ple hivern de matí i acabar xop amerat per l'aiguatge? I treure cabassos de desenes de quilos de pes, anar acollint a destall, clavant-se les punxades dels tarongers? Òbviament no saben el que és. I saben quina protecció tenen aquests collidors quan acaba la seva jornada? De 3, 4 o 5 mesos en el millor dels casos? Cap. Un exemple va ser durant la pandèmia el que va passar amb les encaixadores. Mentre les empreses de venda de taronja que si tenen sort els llauradors se li podrà pagar a 20 cèntims i un poquet més i el consumidor pagarà segurament a 2 euros com a mínim, mentre va durar la pandèmia, aquestes empreses que van fer un rècord de facturació durant el confinament, mentre això passava, les persones que treballaven encaixant les taronges van haver d'augmentar el seu ritme de treball com mai ho havien fet, amb unes jornades infernals i fer front a riscos que suposava treballar sense les mesures sanitàries adequades. I saben com se'ls va recompensar a les encaixadores? Doncs amb una proposta de conveni que comportava un retrocés brutal a les seues condicions. L'eliminació de la setmana laboral de 5 dies, la incorporació de l'anomenada desena hora, és a dir, una ampliació de 2 hores la jornada que, a diferència de les hores extres, no se pagarà com a hora extra i seran obligatòries. El conveni col·lectiu de manipulació i envasament de cítrics, vigent aleshores, ja contemplava una 9a hora des de la reforma laboral de l'any 2012, que vostès no han tocat, que va permetre que els sectors caracteritzats com a jornades irregulars pogueren ampliar la jornada laboral fins a 9 hores sense que aquesta hora de més fos considerada extraordinària i, per tant, que no se poguera abonar com a tal. Els magatzems de taronja són un element bàsic de la cadena de producció i distribució agrícola, on encara es requereix una mà d'obra per efectuar les tasques de selecció i envasament de les taronges, un treball que tradicionalment s'ha reservat per a les dones. I els motius de per què s'ha reservat per a les dones són clarament econòmics, perquè es permet un estalvi substancial per uns menors salaris rebuts. Segons dades del Ministeri d'Hisenda, l'any 2022, les treballadores del sector agroalimentari rebien encara un 28,6% menys que els homes. Durant els 5 o 6 mesos que dura la campanya, una dona compta amb horaris infernals. Guanya al voltant d'uns 1.000 euros al mes, però una vegada acaba el període més intens, com a si té sort, passa a fer una jornada que li deixa un salari com a molt d'uns 250 euros. Es conta un testimoni. Alguns dies treballo més de 12 hores al dia. D'altres poden cridar-me a la 1 o les 2, cridar-me per a 1 o 2 hores i he de deixar tot el que estic fent i anar corrents. Un altre exemple d'una dona. Només treballa durant 2 o 3 mesos de campanya, temps que ha de realitzar jornades de fins a 12 o 14 hores diàries. Finalitza quan el seu contracte la deixa sense cap tipus d'atur ni compensació perquè com no ha treballat 180 dies no té dret a res. Quina és la resposta que li han donat vostès quan han estat governant a la situació dels collidors o de les encaixadores de taronges? No cap. Quan avui presentem una esmena que parlem d'esta problemàtica, quina ha estat la resposta que ha donat el Partit Socialista per a dir que no accepta l'esmena? No cap. No ha donat ni un sol argument per a dir que no accepten aquesta esmena, que sabem que és una moció, que sabem que és simbòlica, que sabem que el que s'aprova en una moció no val per a res. És simplement el reconeixement que vostès li han negat una vegada més als collidors i collidores de taronges i als encaixadors i encaixadores de taronges. De nou més, una vegada més, una vergonya. Gràcies.